normativa de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua Catalana. I què és el que ells miren? Ahí estan. I es comencen a llegir la carta del president, doncs nosaltres aquests avui, aleshores, totes les paraules que nosaltres fugim, perquè no són nostres, de més, no les sabem, estan ahí. I això són els que s'emporten els diners, no estos homes. I això són els que s'emporten els diners. Clar, la tinguérem molt gran, tinguérem una guerra tremenda, i jo me vaig esperar, jo vaig tornar el dia que repartien els premis. Vos faig aquesta història del llibret perquè a sabiendes ja de lo que passa des que se va néixer el llibret fins al que és avui en dia, perquè jo torno el dia del repartiment de premis a la conselleria i a tot això, el dia que donem les qualificacions, doña Concha, com li diu, Concha Gómez, la que està en l'ensenyament i l'ús del valencià, me llama l'atenció, la presidenta del tribunal, i jo la deixo parlar perquè moltes vegades val la pena callar-te per escoltar les burrades que se diuen. I quan acaba de parlar li dic jo en espanyol, i mire usted, doña Concha, como yo no sé hablar el valenciano que usted habla, ni sé hablar el catalán con que usted piensa, vamos a hacer una cosa. Usted es de Gerona, ¿verdad? Pues mire usted por dónde yo también soy español. Hostia, le senta como un tiro, una pata de pancha. Así es que ahora nos vamos a hablar en español. Pero cuando hable usted conmigo, deje de merendarse el libret de la falla de la Jordana, porque tratava de la Pasqua, la mona de Pasqua, i dins una coixinerita dices que les dones antigues, ma mare mos ficava un pan quemau, un ou dur, la lletugueta, pues estava molt bonic, molt ben presentat, però això era el llibret. I la tia se lo estava fotent i estava parlant de mi. I li dic, mira, jo en ma casa tinc 2 fills i estem acostumbrats a que quan parlem no estem menjant. O parem de menjar. Així és que fas el favor de tragar, bueno, haga usted el favor de tragarse el bocal que tiene usted a la boca y seguiremos hablando. Bueno, el día del repartimiento de premios, vaig allí y se me había encarregado. Usted ya no vendrá más. Muy bien. El amigo Felipe, el jefe de la... Usted ya no vendrá más. I mira, Felipe, tu sí que te puc parlar en valencià. Com me tornes a ficar el dit damunt de mi, jo tinc 20 anys més que tu, però no sé qui dels dos aniria a Sant Julio antes. Però això què vol dir? Ja no m'han tornat gaire res. Qui se m'ha carregat? Pues un senyor que ha sigut nomenat així fa un moment. El senyor Crespo, el concejal de Ferias i Fiestas i president de la Junta Central Fallera. Jo fa 2 anys que no vaig, ni falta que me fa. Però vull que entengueu que a aquest concurs de llibrets normalment el 90% són els pobles de la contorna que tenen juntes locals i alguns dels nostres, però no perquè el poeta vulgui que aquest llibret vaig allí, sinó perquè és la falla la que vol aquests 400, 500 o 1.000 euros que li pot tocar, que no li toca en el rapenat. Així és que la situació és això. Per escriure sobre Bernat i Baldoví vas tindre que pegar moltes patades. Crec que ha sigut una de les persones que més ha investigat fins a l'església de Sant Antoni de Sueca. Se portava molt bé amb mi l'alcalde de Sueca, que en aquell temps, fa 3 anys, 4 anys, era comunista. Se portava molt bé. Això no vol dir que el comunista no se porten bé. Bueno, sí que vol dir, però vamos. I vas tindre que anar amb la meva dona, se n'anàrem al cementeri per treure una fotografia d'on estava soterrat Bernat i Baldoví. Vamos, dins del que és el Camposanto i el respecte que se mereix, no pots més que fer soltar una carcallada quan veus el pavelló d'homes il·lustres de Sueca. La família del mestre Serrano, perquè el mestre Serrano no està, però està el fill, està la dona, Matemàtic Marçal, que era sueca, Bernat i Baldoví, la dona, estan allà soterrats. I sabeu qui està al costat de Bernat i Baldoví? Joan Fuster. Està així en diagonal. Així és que, clar, fas la fotografia, que la vas presentar en un dels treballs que vas fer jo per
ratpenat, als xocs florals, i sempre tens que tropeçar en algun pinyol. I el pinyol era el soterrao. Y me habéis ido de la casa amarga. Usted se ha reído de cosas que no tienen por qué reírse, y en español, y bueno, ja en tenim així. I aquesta és la situació. La situació és que el govern valencià està donant diners per fomentar el català. I nosaltres tenim que tragar-se el ratpenat, el donar 300 euros com a màxim, a lo millor aspiració a un primer premi, als 3.500 cavallers que dona la Conselleria de Cultura. Així no se pot anar avant. Per què? Perquè aquests homes fan una llavor d'un parell d'això. Guanyant 40 pessetes, com aquell que diu, en 10, 12 o 15 llibrets, i aquell en un llibret s'emporta 3.500. Tant ha arribat així que, clar, n'hi ha falles cuya barriada avui en dia està plena de ultramarinos, de comerços, que poden tirar avant un llibret ja i sense un poc de la normativa local, com este any han fet una falla que està ahí present, que després parlaré ell, i una altra falla, com és l'exposició, que es fica l'infantil, però que afortunadament tant l'escrit per el poeta com l'escrit per la comissió estan les normes nostres. Vaig a tallar perquè necessiten parlar aquests homes. Analitzeu qui té la culpa d'això. Jo crec que la tenim tots, Jo crec que la tenim tots. Vaig a ser molt breu. És afegir un detall que se li ha oblidat segurament a Paco. Els prèmits que ha dit molt bé que dona el ratpenat, que són 900 euros per al Bernat i Baldoví i 300 euros per a cada extraordinari dels 9 que n'hi ha, no els paga, o sigui, no els cobra la falla, sinó el poeta, autor del llibret. Vull dir en això que, a pesar d'això, les falles que concursen al premi de la Conselleria sí que les cobra la comissió, però aquestes que intervenen al RAT no ho cobra la comissió. I a pesar de tot això, encara les falles tenen el bon gust i la gran tradició de seguir presentant, com enguany, 274 llibrets al concurs de la ratpenat. Jo és que voldria distingir molt clar de lo que ha dit Paco, que té tota la raó en tot el que ha dit, i ho subscric al 100%. Sí hi ha una diferència molt gran. El concurs de lo ratpenat és un concurs que fomenta el que és el llibre de falla. El llibre de falla és el que diu explicació i relació, que és el que Bernat i Baldoví en el seu dia va, d'alguna manera, va crear ell. Entonces, el ratpenat lo que fa és promocionar que no es perga una tradició d'un vers, d'una poesia en vers estiva que no té parangó en el rest del món, que és una producció en una llengua autòctona, possiblement no n'hi ha en el món una producció similar de poesia en una llengua, diguem, entre cometes, minoritària, que no sigui parlada per molta gent, i ha contribuït també a mantindre el valencià, la llengua valenciana, durant èpoques molt difícils en les que era molt raríssim el veure algun escrit en valencià. Entonces, el ratpenat el que fa és promocionar el que és el llibre de falla, el que és la poesia festiva, satírica, irònica o com vulguem dir-li. La diferència està en que la Conselleria no convoca concurs de llibret. Estem equivocats. La Conselleria convoca un concurs d'ús i promoció del valencià, que també és erroni, perquè és un concurs d'ús i promoció del català. Que no s'atreveixen a dir-ho. Ja s'atreviran, ja. Ara ja va en l'Acadèmia de la Llengua de no sé quina i ja van a posar en el diccionari la definició del valencià com a part del català. Però el temps, no sé si ho veurem nosaltres, però se dirà. Entonces, aquesta és la diferència. Que la Conselleria el que fa és fomentar
l'ús d'una llengua que és estranya i aliena a nosaltres, com és el català.